a fer l'unboxing d'aquest tros de disc, el Garage Days de Metallica. Originàriament és un disc de 1987, però això és una reedició del 2018 del segell Blackened. Llavors, què tenim aquí? Com us he dit abans, és un disc del 1987. És el disc debut d'aquest senyor, en Jason Newsted, que venia de Floods of Jetsam. Va fitxar amb aquests penques, però igual no ho va fer gaire bé en aquest disc, perquè en el següent disc, que és l'Injustice for All, aquest senyor no se'l sent. Però bueno, això és una altra història, que no aprofundirem més ara. Doncs bueno, aquí tenim el que sembla una reedició exacta com la que va sortir el 87. Que veieu la part davant, la part de darrere. I bueno, doncs procedirem a obrir-lo. Millor sense guants. Aviam, ara li he de treure el precinte. Porto 30 anys o més col·leccionant discos de vinil i creieu-me que encara no he trobat el truc de com collons esteu al precinte sense tenir por de malmetre el disc. Aquí, per sort, veig una escletxa que l'aprofitarem. Aquí, aquí, vinga, vinga. Molt bé. Fora. Doncs res, ja el tenim desprecintat. El plàstic està aquesta pegatina, que diu que és una edició exclusiva amb vinil de color. Aviam si és veritat, vinil de 180 grams. Anem a veure si és veritat. Què tenim aquí dins? Una eina de sleeve tota negra. Ui! Ep! Mireu això. Vale. Això és una targeta per la descàrrega digital. Molt bé. Ens el podem posar a l'iPod. Ah, mira! I una foto d'ells. Oh, que xulo. Anem al disc, a lo que sona. Aquí hi ha aquesta eina de sleeve de color negre. No hi ha res més. No hi ha lletres ni res. I el vinil, oh, efectivament, de color taronja. Molt maco. Aquí el teniu. Atenció, aquestes dues que són les meves favorites de l'àlbum. Les versions de Misfits. I have something to say. Bueno. Etcètera. Però res, l'escolteu una mica? Som-hi.